Aquest cap de setmana toca animar de valent perquè 20.000 barcelonins s'enfrontaran a una de les proves d'atletisme més dures. Arriba la Marató de Barcelona. És ja l'edició número 37 de la Zurich Marató de Barcelona, que enguany s'ha proposat millorar marques amb un recorregut més ample i planer. Els corredors passaran pels punts més emblemàtics de la ciutat, en una de les cites més esperades pels atletes. És la cinquena marató amb més participació d'Europa. Els pianos de cua envaeixen la ciutat perquè tothom que ho desitgi els pugui tocar. És el Maria Canals, que s'estén a l'espai públic. Aquest dissabte al Passeig de Gràcia hi haurà una desena de pianos de cua, també a Pedralba Centre i a l'intercanviador de la parada de metro de Diagonal. Diumenge seran a la plaça de Pastrana i al Born Centre Cultural. A més, al foyer del Palau de la Música Catalana hi haurà tres pianos de cua a disposició del públic. És el tret de sortida d'un concurs que proclamarà el millor intèrpret entre 80 participants. Torna el MECAL, consolidat entre els festivals de curtmetratge i animació, amb 350 films de més de 35 països. La 17a edició del festival dura fins al mes d'abril i, a més de projeccions, inclou moltes activitats, com classes magistrals, la reconeguda batalla de programadors i un espai de trobada entre professionals. Enguany, Suècia hi és el país convidat, amb un programa específic que inclou els millors curtmetratges del país nòrdic. A ver, ¿esto qué es? Lo que nos pediste, un spot viril. ¿Viril? Yo te pedí un spot viral. ¡Viral! Tres cerveses artesanes us esperen al Museu Marítim, ja és aquí, al Barcelona Beer Festival. És el punt de trobada per als amants de la cervesa artesana i de qualitat. Les cerveses s'acompanyen amb menjar, música i degustacions molt especials. A més, també se serveix cervesa apta per a celíacs i sense alcohol. La ciutat bull d'activitat. Sortiu de casa i gaudiu del cap de setmana.